Els conflictes formen part de la naturalesa humana. Per transformar-los i avançar, és essencial el diàleg i el debat. La confrontació d'idees forma part de la cultura democràtica. Però en els darrers temps s'ha instaurat una dinàmica perversa, en la qual el diàleg i el debat han perdut part del seu sentit. És un fenomen creixent en moltes democràcies consolidades. Afecta la convivència i la cohesió social. És el que anomenem polarització tòxica, perquè es deslegitimen els posicionaments diferents. Quins són els símptomes de la polarització tòxica? Simplificació del debat en opcions de blanc o negre. Pensament tribal i excloent. Amb mi o contra mi. No s'accepten debilitats ni es fa autocrítica. S'apela als sentiments més que als arguments. Es fa servir un llenguatge bèl·lic, insults i faltes de respecte. Però qui polaritza de manera tòxica? Les xarxes socials. Els seus algoritmes reforcen l'efecte bombolla i ens porten a escoltar els posicionaments que coincideixen amb els nostres. Els mitjans de comunicació, partits polítics i persones influents que simplifiquen els debats cap a posicionaments dicotòmics sense oferir matisos. Nosaltres mateixos. Tendim a pensar que les persones que polaritzen sempre són les altres, però totes podem actuar com a polaritzadors tòxics. Quins són els riscos de la polarització tòxica? Perjudica el debat polític i social i dificulta les possibilitats d'acord. Deteriora la cohesió social i la convivència perquè es configuren blocs oposats sense acostaments. Dificulta la gestió constructiva dels conflictes i aquests poden enquistar-se. Genera desafecció, desinterès per la política i desconfiança institucional. Alimenta prejudicis i pot conduir a la violència física. Com podem frenar la polarització tòxica? Augmentant la nostra capacitat de diàleg, escolta i respecte cap a les persones que pensen diferent. Opinar de manera diversa no ens fa enemics. Evitant la reducció de blanc o negre en els debats polítics i socials. Diversificant les nostres fonts informatives. Mostrant interès per a persones amb opinions diferents i contrastant les seves idees. També hem d'estar alerta per saber identificar i neutralitzar els actors polaritzadors davant de discursos o conductes que vulnerin els drets humans. Mitjançant la confrontació. O mitjançant l'aïllament o el silenci. I hem de ser capaços de fer autocrítica, perquè totes i tots podem alimentar la polarització tòxica. Tots els posicionaments respectuosos amb els drets humans són legítims. La diferència d'opinions no és un problema. Al contrari, pot ser enriquidora. Valorem-la.